En el PEAS, quan vam decidir construir-lo entre els professionals, les entitats, els partits polítics de la ciutat, vam decidir algo que era molt important, que era un canvi de cultura en la forma de fer. I els canvis de cultura, en quant a la planificació i a la programació del servei, sempre són complicats. Què grau d'acceptació ha tingut entre els nostres professionals el PEAS i aquest procés de planificació? Pues les xifres parlen por sí soles. El 100% de la plantilla va participar, però el 68% de la plantilla se va implicar directament en les accions. Després de la presentació institucional a càrrec del regidor d'Acció Social, van prendre la paraula les professionals, que van exposar diferents projectes engegats a la ciutat en el primer any d'implementació del Pla Estratègic d'Acció Social. També es va comptar amb una ponència sobre l'ètica aplicada a la intervenció social. I clar, des d'una ètica cívica no podem prioritzar un projecte de vida per sobre de l'altre. El que sí que podem fer és veure que determinats projectes de vida no es poden dur a terme perquè estan en situacions de vulnerabilitat i en condicions socials o individuals o de molts tipus que impedeixen precisament que puguin dur a terme el seu projecte de vida. La jornada va finalitzar amb les conclusions realitzades per l'equip directiu, així com les prioritats d'actuació per al proper any. El SUES és un servei que està creixent i que tenim una freqüència diària d'atencions molt important i, evidentment, també és molt en part a les derivacions que venen per part dels serveis socials. Hi ha alguns temes que queden penjats. Els temes que són tierra de nadie, vull dir, els temes de salut, per exemple, de salut mental, que salut té molta implicació perquè depèn de l'hospital, perquè tenen els psiquiatres, perquè els metges o perquè ningú vol fer-se càrrec perquè és molt complicat el tema, queden una miqueta penjats. Una reflexió com la que fem avui dins del marc del pla estratègic té una significància professional en clau interna, però la té també en clau de ciutat. 3 línies d'una mica l'avaluació metodològica del full de ruta, que és una oportunitat per endreçar i ordenar el treball, que pot ajudar a millorar procediments i metodologia d'intervenció, sobretot una intervenció que ha de ser a la recerca o a la cerca de resultats, em sembla que aquest és un canvi important, i després subscric el que han dit aquí en aquesta taula anteriorment, que els professionals per poder treballar en aquesta línia han de tenir les condicions per poder-ho fer, d'agendes, de recursos, etc. i sobretot de suport.